Benvinguts a casa vostra. Efectivament, a nit, només una petita rectificació, si permeteu. Efectivament, a nit, la meva intervenció és com a president de Catalana i no pas com a regidor de l'Ajuntament de Perpinyà ni com a vicepresident de la Convenció. Després del partit d'Unitat Catalana, parlarà el Guiu Casa, que és el costat de jo, com us dirigirà la nostra el nostre sosteniment que tenim a la següent. I es passarà a l'únic poble de Catalunya Nord que té el cas d'Unitat Catalana, és a dir, a aquesta gran ciutat que és Jujol. Bé, gràcies a la vostra presència i ara que tothom en diu. Moltes gràcies, doncs, us presentaré als nostres invitats Jordi Vivent, historiador conegut a tots els països catalans per la seva contribució a la recuperació de la memòria històrica. Va fer conferències aquí, a la Catalunya del Nord, sobre la catalanitat de Cristòfor Colom i, doncs, també en aquest marc un promotor. A nit és aquí com a fundador del moviment Araner per l'autodeterminació al MAP. És una de les persones que va impulsar també, a més, evidentment, tota la consulta d'Arenys de Munt per la independència. Potser ho dirà el company Casas després. És evident que Unitat Catalana encapçala també aquest acte avui, perquè Unitat Catalana era present a Arenys de Munt el dia, el 13 de setembre, de la consulta i, doncs, per tant, gent també implicada des del començament amb els d'Arenys. Manel Ximenis, conegut aquests darrers temps pels radioaudients, per Ràdio Arrels, perquè l'entrevisten regularment. Regidor d'Arenys de Munt, com diem aquí, conseller municipal, primer impulsor de la consulta d'Arenys, membre de la Comissió Nacional Organitzadora de les Consultes per la Independència el 13 de desembre. Aquí tenim també a nosaltres com organitzador d'aquest acte, Santiago Espot, president executiu de Catalunya Acció. Catalunya Acció, de la qual som membre, ara us explicaré el perquè, Catalunya Acció va donar suport i participar activament a la campanya No Afobant a la UNESCO. Catalunya Acció, amb la presència de Santiago Espot i alguns altres membres avui, és l'única organització política que va sostenir la consulta de l'Arenys de Munt per un acte públic i abans de l'èxit. Va, després que els de la Florència marxaven de pressa. Bé, volia fer un comentari sobre el que passa al Principat. Sempre s'ha dit que els catalans eren una gent de seny i de rauxa. El que passa ara al Principat, parlant de les consultes populars, sobre si els catalans volen o no que Catalunya sigui una nació independent en el marc de l'Europa, ho demostra l'ADN. Per el que és el CEC, precisament, és la societat civil que organitza aquestes consultes. La pregunta seria aquesta. Voleu que Catalunya Nord sigui una col·lectivitat territorial destacada de la regió Llenguadoc? A nosaltres de saber si volem continuar ara el mateix tracte que hem rebut fins ara. La financiació de les infraestructures locals, menys preu cultural i identitari, etc. etc. Recordeu-vos de les declaracions del senyor Faixa. De català som de com? De sentiment i per exemples. Nosaltres no podem...
Catalunya del Sud, la Nació Catalana, no pot ser si no és amb vosaltres. Per tant, vosaltres us complementeu a nosaltres. Per això és un plaer de venir avui aquí i us haig de dir que tots hi sigueu. I la veritat és que és un dia molt especial. Estem davant del moviment sobiranista més important de la història de la Nació Catalana. I ho és perquè sorgeix sense lideratges i sorgeix de la base de la societat, de la base del poble autònom. I això és el que li dona més importància a aquest moviment que s'està produint avui en dia. Perquè els protagonistes no són els ciutadans. I això també el que està succeint al Principat és que s'està dient que és que els catalans tenen molt de talent, s'està evidenciant, s'està aflorant i a més s'està fent una feina molt ben feta sense cap mena de guiatge ni cap mena de lideratge rellevant. No? A mi el que us diré és que tot el procés comença l'any 2006, a Arenys de Munt, no sé si ho coneixeu, un poble que està entre les muntanyes del Maresme, que quan té una riera que passa pel mig, que és quan hi ha les pluges, la cosa s'acumula, passa per les muntanyes i va per al mar, amb la llei de consultes espanyola. Ho vam fer-ho justament per poder qüestionar allò que estava fent allò. No? Això vam poder fer i mentre ho fèiem, doncs, com que des de Sabem la Lira hi havia gent del mapa, d'Espanya de Villera, i independentistes, doncs vam començar a fer un exercici intel·lectual de veure, interpretar com podíem fer per poder fer una consulta sobre la independència del nostre país saltant-nos la llei d'aquesta espanyola, però que fos la mateixa legal. No? I aleshores vam començar a fer aquest exercici intel·lectual, vam començar doncs, bé, a analitzar la llei, veure els passos que havíem de saltar i a més a fer tot un abonament de lleis espanyoles que ens permetessin donar legalitat a aquesta cosa. Aquest va ser la qüestió més important que vam aconseguir, vam triar un temps, vam estar tot un any treballant-hi, fins que ho vam aconseguir, i el 2007 ja vam posar el programa electoral de la CUP, dintre del Unitat Popular, ja teníem aquesta proposta. Per què ho vam fer? Doncs, fonamentalment perquè volíem fer entrar en contradicció de la realitat espanyola. La realitat espanyola és una realitat que les grans lleis, les que regeixen el conjunt de l'Estat, les lleis que van del dret públic, són unes lleis que venen del franquisme. Per tant, són unes lleis molt coercitives, molt tancades, que donen molt poc marge de moviment als ciutadans, i són la Constitució, aquesta llei de referèndum i moltes altres lleis. Però per contra, tota la legalitat que es refereix al dret privat és una legalitat molt avançada, fins i tot dins de la Unió Europea. I llavors això fa entrar en contradicció. Per un costat, no tenim llibertats, no podem expressar la nostra opinió, no podem parlar. Per l'altre, tenim molts drets quan és dins de la Unió. I aleshores això va ser el que primer vam voler fer entrar en contradicció, perquè per la via pública no podíem fer aquesta consulta, però en canvi per la via privada sí que ho podíem. El que Arenys de Munt fos un èxit va ser gràcies a l'acumulació d'esforços per part de la ciutadania. Quan això es va fer públic, que va sortir de la premsa, hi va haver una estratègia prèvia perquè no va sortir de la premsa, perquè sense la promoció mediàtica doncs, això no hauria deixat de ser doncs, una cosa que i llavors aquí ens vam donar compte que les altres iniciatives són les altres, les que cometen els errors. Per tant, missatge molt clar als catalans, hem de prendre l'iniciativa, perquè quan la prenem són els altres els que cometen els errors, perquè hem de fer que siguin els altres els que els cometen. Ens vam trobar, ja quan va acabar la consulta, bé, poc abans d'acabar, que molta gent ens demanava que també volia fer les seves consultes en els seus municipis. No? I el que ens ha de fer pensar que la victòria és possible i que la reunificació d'aquest poble és possible és el fet que la mutilació de Catalunya és ben present en el nostre debat polític actual, també com es va demostrar el dia 7 de novembre en els carrers d'aquesta finalíssima ciutat de Perpinyà. Amb tot, la colonització mental que patim
per aquest fet, aquesta mutilació, és també que es pot donar la paradoxa i es pot donar la grotesca situació que dos catalans, un d'Alp i un de Sant Llavors, i dic això perquè ho he viscut en primera persona, doncs un català del punt de Sallagosa que fan negoci junts i que van a sopar plegats amb les famílies i que no sabien parlar altra llengua entre ells que no fos la catalana, perquè l'un desconeix l'espanyol i l'altre desconeix el francès. Doncs aquests dos catalans s'anomenen l'un a l'altre, aquest és francès o aquest és espanyol. Ens han mutilat políticament, però és que ens han mutilat familiarment. I desenganyem-nos, per acabar amb aquesta cara, perquè això és una cara, això només pot fer-se en un estat català independent. El mínim que pot tenir una nació és la seva independència. Però la independència, com tantes vegades hem sentit dir, no es demana, es pren. I justament això és el que està fent el poble de Catalunya amb la consulta que es va iniciar dins del món i que ara es farà a nivell general el proper 13 de desembre. I com ja sabeu, tot va començar a Arenys de Munt, fa uns mesos, amb la gent del MAPA, el qual avui tenim en Josep Maria Giménez i en Jordi Llobet, que van tenir l'audàcia i la intel·ligència, perquè aquestes, o aquests són els dos ingredients de la victòria, per organitzar aquella famosa votació. I d'allà s'ha derivat l'anomenat esperit d'Arenys que avui inunda tota la nostra nació. I els ho he dit amb ells en alguna ocasió, però avui els torno a dir aquí públicament. Clavau, clavau. Però més de clavar, van fer allò que no és habitual a casa nostra. Van saber aguantar les coaccions, les pressions i les amenaces. En definitiva, no es van cagar les calces, com tan habituals es tenen els nostres dirigents polítics. El que s'ha fet amb la seva iniciativa és fer efectiu aquell ideal que se'ns nega sistemàticament i que és poder decidir si volem ser o no una nació independent. És més, el passat 13 de setembre, a la vila d'Arenys de Munt, es va dibuixar la millor imatge motivacional per assumir un estat català. I que no res més que veure, per exemple, aquella arenyenca de 90 anys, després de dipositar el seu sí a la urna, després d'exercir la llibertat, dir que després d'allò ja es podia morir. En definitiva, el poble vol votar i no el deixa. Llavors aquest poble ignora i desafia la legalitat espanyola vigent, s'organitza, entén un procés electoral a tota regla, agafa les urnes i vota ell mateix. I això, com diuen alguns savis opinadors que tenim al Principat, això no és desafecció. Això és passar l'implicament del sistema vigent i crear-ne